Com qualsevol artista o artesà, tots comencem com a hobby, que em va donar molt fort per agafar pedres del riu, les netejava i el que feia era pintar-les amb la tècnica del puntillisme i em vaig inspirar amb l'art aborigen australià. Aquests van ser els meus inicis i d'allà la pintura acrílica em va fer de fil conductor. I va ser quan vaig començar a explorar, me'n vaig anar fins als quadros d'acrílic i resina, i la resina ja va ser el punt culminatiu. Tinc un fort vincle amb la natura, però crec que la meva missió és fer que la gent connecti amb la natura. El que faig és com començar a agafar elements naturals que tinc al voltant i em deixo portar. Si és veritat que molts cops els dibuixo, però molt rarament em queden les peces tal qual jo tenia la idea inicial, i això és el que més m'agrada. Com estem en una societat on tot es fa com bastant a grans masses, com Zara i botigues grans, tots anem iguals vestits, tots semblem trets de fotocòpia, i jo crec que al final la gent que té com aquesta sensació d'estar connectat amb la seva essència i vol marcar com un tret diferencial, sempre comprarà un artesà. Llavors la gràcia és com tu poder connectar amb aquell client i amb el que realment vol portar i l'emoció que vol transmetre. Jo crec que és el més important, que portes alguna cosa singular i totalment únic i només t'ho pot donar l'artesania.